la història de la ciència, no són les historietes de la ciència, que és explicar les aventuretes, va passar aquest senyor un dia, normalment senyor, va tenir una idea genial i es va descobrir no sé què, sinó és veure com s'han desenvolupat, com els coneixements científics, no? com han nascut, amb una perspectiva sempre crítica cap a què ha passat. Es pot fer una reflexió sobre el present a partir d'aquesta visió crítica i de saber també en el passat què ha passat de manera rigorosa. No? Les dinàmiques científiques en realitat són dinàmiques humanes i per tant aquesta mirada crítica, no? Com s'ho fan i per què ho fan i què hi ha darrere i què poden aconseguir, què volen, què estan fent, sempre existiran. No? El patrimoni científic a vegades, com que no és bonic, no té aquest no, valor estètic, doncs costa més. Diem, la història de la ciència pot fer una valorització d'aquest patrimoni. Evidentment, la història es fa en fons, i si no queda en fons, és molt difícil, diem, saber què ha passat. Que han dit que les dones científiques eren pervertides, eren hermafrodites. Si qui escriu la història diu aquestes coses de les científiques que fan els resultats, tot això és una contaminació i per tant es fa molt difícil extreure realment i saber què ha passat i quines són les contribucions i què va passar allà. De tota manera, jo sóc optimista, hi ha pistes, no? Hi ha retrats, per exemple, un molt curiós d'un institut de ràdio, crec que era de Viena, on hi ha uns lavabos de dones en la zona dels laboratoris. Ostres, vol dir que allà estava treballant gent, no? Coses com aquestes que pot semblar una tonteria, però clar, t'està demostrant una realitat, no? Crec que hauríem de tendir cap a una història, no cap a una història d'això, de l'altre, de no sé què, ni de la ciència tampoc. O sigui, cap a una història, però clar, que integrés tots els aspectes. Els descobriments científics o els artístics o la relació entre persones té una influència en el relat històric general. Llavors, el que passa és que estem acostumats a disciplines. Més que a Catalunya, m'agrada parlar dels països catalans perquè, bueno, és que nosaltres no som, tot i que ens diem societat catalana, torno a insistir que hi ha molta gent de tots els països catalans, no? El nivell internacional és perfectament equiparable a altres països europeus. Els recursos no.